Andrea Jarque, Pere Conca, Alfons Ferrandis i Mari Carmen Montes. Bona vesprada. Que templats esteu? Molt bona vesprada, companys. Nosaltres estem molt prop de l'encreuament entre l'Avinguda Alfauir i l'Avinguda Primat Reig de la ciutat de València. Estem molt pendents dels sectors Rascanya, Pla del Reial, Benimaclet i també de Benicalap, concretament de 3 aspirants a Fallera Major de València. Coneixem ara nosaltres a les candidates de les nostres zones de Rascanya, Pla del Reial, Benimaclet i també de Benicalap. Tenim a Diana Parra, de la Falla La Nova d'Orriols, té 24 anys, és maquilladora i perruquera. Diana és fallera des que tenia només un anyet. Si parlem de Laura Valero, de Molinell Alboraya, té 26 anys, és treballadora social i és fallera des que tenia 5 anys. I per últim tenim a Carolina Urgell, de la Falla Ciutat de l'Artista Faller, amb 24 anys, és cantant d'òpera, professora de música i graduada en ADE. De ben segur que els seus cors van a 1000 per hora en estos moments, com van els nostres, perquè tenim ja moltes ganes de saber els noms de les falleres majors de València de 2023. Laura Mengó Hernández. Enhorabona, com estàs? Gràcies, no em puc creure, de veritat. Endavant, Mari Carmen. Tenim així a unes companyes de luxe i són la cor d'honor de ara sí la Fallera Major de València de 2023 i que ara ja tenim així motiu de celebració i de continuar endavant. Totes elles ja preparades per a representar les Mari falles de Carmen, València. un aplaudiment col·lectiu per a totes elles, per a lo que s'espera. Vinga, va, treia. Són fantàstiques, un equipàs. Aplaudiment per a elles. Mira, a Carmen, està Mari Carmen Montes. Finalitza en estos moments el seu regnat a les 8:24. Mari Carmen, com està Carmen Martín en estos moments? Relleu en el somni, hem de continuar, hem d'anar, ara ja ha arribat l'alcalde de València. Moltíssimes gràcies, Carmen, i enhorabona pel vostre regnat. Gràcies. Ostres, adéu. Fins demà.